volia comentar les solucions tecnològiques que tenim previstes actualment i en futur per garantir la difusió i la consulta dels grups d'interès. No us comentaré res que el Xavier Bernardí no us hagi comentat abans, potser, ni tan bé com ho ha explicat ell, ni utilitzaré el seu llenguatge, utilitzaré un llenguatge una mica més planer. Com tot són temes que ja s'han comentat, si tenim l'oportunitat i funciona la xarxa, jo us ho mostraria més aviat. La idea és que tota la informació que tenim de grups d'interès, tant de com s'han de tramitar les inscripcions, les consultes pròpies del grup d'interès, la legislació, la normativa, les preguntes freqüents, com us ha comentat el Xavier, les tenim penjades al web del departament. Aquí podeu veure com us heu d'inscriure, com podeu consultar tots els vostres dubtes i la legislació que us aplica. Entenc que important és com es pot accedir a la informació pública dels grups d'interès. Tenim un cercador públic amb diversos criteris, si es carrega, on podeu optar tota la informació, visualitzar tota la informació. I disculpeu. Si es carrega, si es carrega. Tenim cercadors per diversos criteris. Entenem que l'important, el que us ha comentat el Xavier, per conèixer els grups d'interès propis de cada una de les administracions, és important, doncs es poden consultar aquí. Aquí teniu uns criteris i podeu arribar a consultar informació específica dels grups d'interès que s'hagin registrat i hagin especificat que volen fer la seva activitat d'influència en alguna de les administracions en particular. Això és un mecanisme de consulta. Tenim altres mecanismes també que hem posat a disposició de qualsevol ciutadans i altres administracions per tal que ens ajudin a fer difusió d'aquesta informació. Per una banda, aquí hi ha un botó per descarregar-se tota la base de dades en un format obert dels grups d'interès i també hem posat a disposició pública un servei web amb aquestes mateixes consultes i per accedir al detall dels grups d'interès. Us puc posar algun exemple d'algú que conec, que està per aquí. Perquè podeu veure una mica la informació que estem publicant dels grups d'interès. És tota la informació que ens comuniquen en la inscripció. Potser em falla ara. Efecte demo, oi? És en real. Crec que tenia un exemple directe, si ens funciona. Això és la informació d'una fitxa d'un grup d'interès. En aquest cas, la del Col·legi Oficial dels Enginyers Industrials de Catalunya. Tot això és informació pública d'inscripció. Això, tant la consulta que tenim al web del departament com el detall a l'accés de la fitxa, és reutilitzable. Es pot penjar a qualsevol web de qualsevol administració per tal que ells puguin ajudar-nos a fer difusió d'aquesta informació. Un dels temes importants, que ja ho ha comentat el Xavier, és que la informació dels grups d'interès propis d'una de les administracions és la informació que els propis grups d'interès expliciten en el moment d'inscripció. Està previst que, a posteriori, la consulta no sigui sobre... s'hagi de comprometre aquesta informació amb les reunions, amb els càrrecs
i amb la declaració d'activitats d'influència que puguin fer els grups d'interès. Això està pensat en un futur per tal que ho tinguem així. Podem publicar aquesta informació. I per últim, que potser xafo una mica la part del Xavi, i és que ara mateix, com ja han comentat, ja s'estan publicant les agendes dels càrrecs de la Generalitat. La governació de transparència per cada un dels departaments ja s'està... No. Afecta a DEMA totalment. Ja s'estan publicant uns excels, un format obert, amb tots els contactes que tenen els alts càrrecs de cada un dels departaments amb relació als grups d'interès. La previsió és que aquesta informació es pugui automatitzar la publicació en un format de dades obertes, que es comentarà el Xavi, a partir d'una eina que estan desenvolupant per automatitzar-ho. La idea és que tota aquesta informació ens serveixi per complementar les fitxes de la informació pública dels grups d'interès. Per una banda, podrem incorporar un bloc amb tots els contactes institucionals del grup d'interès amb els càrrecs de la Generalitat i, per altra banda, a partir de la declaració d'activitats que hem comentat, l'anual o la periòdica, podrem completar aquesta informació. I tot això ens servirà per anar nodrint i completant aquesta informació. I també tenim previst que aquesta informació que ja posem a disposició pública, tant al servei web com al nostre web del departament, també ho posem en algun portal amb dades obertes perquè qualsevol administració, ciutadans o els propis grups d'interès puguin importar aquesta informació i la puguin treballar per el que... treballar i fer difusió. I aquests són els mecanismes que tenim previstos.